Perdoni, aquest és el meu seient. No, no. Desde que tengo uso de razón que este es mi asiento. No pot ser, aquest és el seient del president del Barça. Hombre, pues claro. Este soy yo, encantado. Un selfie. Com? Impossible. Florentino, digues-li qui sóc. Disculpe, ¿quién es usted? ¿Nos conocemos? Esclar, sóc el president Bartomeu. Hem estat junts al dinar de directives unes hores. Ah, sí, claro, un presidente muy pesado que insinúa que el Madrid está detrás de todas las denuncias que recibe el Barça y que envió una cartita pidiendo al Bernabéu para jugar la final de la Copa. Sí, exacte. Pues no sé de qué me está hablando. Por lo que a mí respecta, el presidente del Barça es este simpático niño con papada. Però com ha de ser ell? Si el president sóc jo, si era amb ell, no l'ha votat ningú. A ti tampoco. Aquí te ha pillado, ¿eh? No parlis gaire, que tu tampoc em van votar, eh? Mira, aquí lo pone claramente que soy el presidente Fran Nicolás. Aquest carnet és fals. Eso lo tendrás que decir ante un juez. Doraemon! Fes que aquest farsant marxi d'aquí d'una vegada. Echotes, haz algo. No parlis així del Pequeño Nicolás. Com? El coneixes? Saps qui és? Esclar, el Pequeño Nicolás i jo ens coneixem des de fa anys, quan li vaig donar la màquina de falsificar documents. Oh, ara l'ha utilitzat per fer-se passar per president. Doraemon! Fes-lo fora. No puc. Té uns documents que em comprometen i em té agafat pels picarols. Saps allò del Bárcenas i els sobres? Imagina't la quantitat de sobres que acaben dintre la butxaca màgica. I ara què faig? Ara calla, collons, i deixa'm veure el partit tranquil.